Toni, donem inici al programa esportiu Todo con Polimar Deportes. En aquestes altures del campionat, molts de clubs esportius de totes les disciplines esportives pues estan fent números, no? Números per finalitzar la temporada econòmicament, pues, sense perjudicar les seues arques. Pues molt bé, hi ha clubs pues, que cada temporada, en aquestes altures, torno a repetir, agafen iniciatives pues, per poder quadrar les comptes a final de temporada. És el que anem a presentar avui, no? El Vinaròs Club de Futbol fica en marxa una promoció pues, per recaudar una miqueta més de diners per poder arribar a fin de temporada. I quina idea se les ha ocorrit a la directiva del Vinaròs Club de Futbol? Pues com fa anys també se va fer un viatge, un crucero, aquí el teniu vostès, venir a ganar un partido y acabar ganando un crucero. Ximo Geira, president del Vinaròs Club de Futbol, bona nit. Hola, bona nit. Què no anem de crucero? Ai, a veure si hi ha sort. Jo no, perquè una que no he anat mai de crucero i l'altra que penso que me se volia, aunque comprés a papeletes i sigués legalment, que seria legalment, però jo no en compraré ni una perquè la gent de Montguard que em toquessa que pensés en coses que realment no són. Escolta, me diu vostè que no ha fet mai un crucero, que té temor a la mar, vivint en un poble mariner. Des de que vaig veure la pel·lícula Titanic, la veritat que me fa una miqueta respecte, però bueno, no descarto que el faci. Però les golondrines de Penyiscol o algo sí que haurà muntat, no? Sí, o una barca de pesca de Vinaròs. Sí, i si ve bé fent un crucero també el faré. Bueno, n'hi ha que dir, no? Una iniciativa que ja fa anys que se va fer també al Vinaròs Club de Futbol, no? Sí, sí. S'arriben moments justes econòmicament en les altures que estem, perquè falta solament un quart de campionat, no? Sí. Se tenen que buscar fórmules, no? Sí. Pues bueno, pues una de les fórmules és això, fer este sorteig, les papeletes són a un euro, hi han dos números, hi han doble possibilitat que te toque, i bueno, jo penso que, en fi, l'agència de viatges ha col·laborat una miqueta amb nosaltres, prou, i bueno, doncs pensem que això serà una iniciativa, a tot el món li fa goig anar-se'n de crucero, i és un crucero molt atractiu, en una naviera molt bona, i bueno, doncs pensem que això ens darà resultat. Doncs pues anem a fer una miqueta de gana, no? El sí. Que no s'estigui veient, n'hi ha que dir que és un crucero pel Mediterrani, en l'agència de viatges Nautalia de Vinaròs, al carrer Major. Sí, sí. Ja fem una miqueta de publicitat per la col·laboració. Bueno, ha col·laborat en lo Vinaròs. Exactament. En lo Vinaròs. És a bordo del crucero mediterrani, a bordo del MSC Orchestra. Vol dir, serà orquestra, no? Sí. Supon, en anglès, no? Orchestra, serà orquestra? Jo és el que posa. Bueno, ja ho mirarem. Que és un viatge atractiu, no? Sí. La sortida és el 25 de setembre. Sí. Embarque en Barcelona. En Barcelona. Són 5 dies, 4 sí. Nits en pensió completa. Efectivament. I vaya viatge, I per dues persones, I per dues persones, sí. Sí, sí. Parella, nòvios... Bueno, dos persones. Dos persones. No delimitem el radio d'acció. Aquí nosaltres no anem ara. Viatge atractiu, el que ha dit vostè abans, no? Sí. Tornem a dir, sortir el 25 de setembre en sí. Barcelona. 5 dies, 4 nits, pensió sí. Completa. Muy bien. Viatge, Barcelona, Gènova, Marsella, Palma de Mallorca i tornada a Barcelona. Molt bé. El sistema és que vostè compra una boleta, com aquesta que tenim aquí, sí. Que val un euro i té dos possibilitats, té dos números. El sorteo se farà el dia 23 de juny, molt bé. Coincidint en els quatre últims números de la Loteria Nacional. Sí, senyor. Si no s'han venut o no s'ha trobat l'agraciat en una setmana, 10 dies després d'aquest sorteo, o sigui, vol dir, el dia 7 de juliol, se torna a sortejar. Sí. O sigui, tenim dues possibilitats, si ve bé o no sí. Ve bé. Vale. Nosaltres el que volem és que toqui i que surtigui. Que surtigui i que parli. Lo important d'una entitat deportiva, de lo que sigui, és que es parli. Aunque no sigui sempre bé, però que es parli. Entonces, nosaltres volem que surtigui i que vagin i que disfruten este crucero que ho han fet en tota la bona intenció del món. Què ha dit vostè? Que se parli bé o malament, però que se parli, que se parla malament del Vinaròs? No, jo, que jo sàpiga no, però bueno, interessa que se parli. I a nosaltres ens interessa que es parli del Vinaròs. Estar en el Candelero. Exacte, ahí està. Que no diguin, ah, Vinaròs, on està? Ui, que hi ha futbol encara? Sí, perquè... No voldrien imaginar-me això. Som conscients que últimament
directius, jugadors i entrenadors d'uns altres equips van a veure el Vinaròs Club de Futbol. Sí, sí, sí. És curiós, això, no? Bueno, doncs el Vinaròs Club de Futbol està a dalt, ara en aquests moments. Malament, bé o malament, però van. Sí, van a veure com guanya o a veure com perd. Sí, és curiós, eh? És curiós això, però això és així, però ja no a nivell de segona regional ni primera regional, a nivell de primera divisió, a tots els nivells. Bueno, tornem una altra vegada al viatge, sí, que és l'important. Si cas després ja et parlarem una miqueta més del tema molt esportiu. Molt bé. Tornem a dir, jo me recordo que fa anys també se va fer el mateix sistema i el viatge va quedar sense propietari, se pot dir. Vale. No van sortir els números, no se van vendre, no se va presentar en la graciat. ¿Vostè sap algo? Sí, bueno, jo sé el que m'han contat, jo no estava a la directiva en aquell moment, però sé més o menys el que m'han contat. Se van vendre 6.000 papeletes. Ah, 6.000 euros. 6.000 euros, a un euro, sí, 6.000 euros, i després no va... Era a un o a dos euros? No, a un. A un, o sigui, a un 6.000 euros, bona sí. Recaudació. Molt bona, jo hi afirmaria ara. Tinc euros... el paper, ja pot firmar. Bueno, entonces no va sortir, no sé per què, si va ser les papeletes que no se van vendre o va ser perquè va comprar una papeleta i se va oblidar de la papeleta i no ho va anar a reclamar i ahir es va quedar. Jo no vull que sigui això així. Jo vull, per això mateix, 10 dies després tornarem a sortejar. Jo vull que toqui este crucero, perquè el tenim ja quasi pagat i vull que el toqui. Entonces, i suposant que a la segona volta tampoc sortiguessa, entonces jo, això encara no puc assegurar, ho estic mirant, si en té notari se pot fer un sorteig entre totes les papeletes que s'han venut. Vostè me diu que quasi el viatge ja el tenen pagat abans de començar la campanya. Exacte, sí, sí. Això vol dir que el club té diners. Han pagat una part del viatge. Això, el club té diners, doncs si ha de tancar el viatge. De moment, Javier, estem al corrent de pago en tot el món. Tampoc la plantilla és molt cara. La que sigui, però estem al corrent de pago en aquests moments. Inclús, demà inclús, no sé. Inclús, han pagat el... Bueno, han pagat una part, a veure, hi ha que aclarir-ho, han pagat una part del crucero, perquè és que si no... Paga i senyal, no? La paga i senyal. Claro, una bona part. Bueno, suposo que la companyia de viatges Nautalia també ha col·laborat. Ha col·laborat. Perquè un viatge d'estos, per dues persones, pràcticament 6 dies, una setmana, no és barato. Vale, pues això és el que hi ha. Com se pot adquirir la boleta? Camp de futbol, establiments, directius, jugadors, com està la cosa? Pues de totes les maneres que has dit. O sigui, nosaltres tenim calculats uns 40 o 50 comerços aquí a Vinaròs, que els deixarem un paperet d'estos, un folio d'estos. Un folio com el que tenim aquí, no? Sí, perquè la gent conegui... Sí, escolta, venir a ganar un partido i acabar ganando un crucero. És vaya eslogan, no? Bueno, és així. I deixarem un talonari cada puesto, quan s'acaben deixarem un altre, els directius tots tenim talonaris, tots els portem damunt, i al camp de futbol, evidentment, pues també. O sigui que de qualsevol manera se pot adquirir. Si una persona el vol adquirir i no puja al camp per lo que sigui, pues qualsevol telèfon o el meu, que és públic, el meu, se pot donar tot el moment. Jo els ho baixo al puesto. Perdona, és que m'he quedat una cosa. Els jugadors els coneixem a tots. Sí. Pràcticament. Les botigues, veurem el cartelet. Sí. Però diu, els directius també portarem... Quants directius són? Quatre. Però els quatre treballem a muerte. Però quatre directius solament estan en la directiva del Vinaròs? Ara, en aquests moments, són quatre. Perquè per coses de desplaçaments, per coses de família, per una sèrie de coses, doncs dos o tres ara no podem comptar amb ells. Però tenen vostès col·laboradors que ajuden a la directiva? Sí, a més, per supost. Sense anar més a lluny, farà unes setmanes o un mes, abans de Carnaval, sí. Se va destapar un assumpte dolorós pel Vinaròs Club de Futbol. Sí. Que se van descobrir pues, papers, copes, tirades per terra. Va crear certa polèmica, no? Inclús, l'Ajuntament va tindre que fer una nota informativa dient que s'havia passat a la directiva del Vinaròs una nota de que allò estava allà. I la meva pregunta és una. Vostè va estar 4 anys de president, Goyo González va estar 2 i vostè ara porta 3. Sí, senyor. En 8 anys... Sí. Ningú se va preocupar dels papers. A veure... Com és el tema? Perquè, clar, n'hi ha molt d'aficionats que m'ho pregunten, no? Escolta, què ha passat aquí? Per què en 8 anys ningú se va preocupar d'aquells papers que estaven allà a la història viva del Vinaròs Club de Futbol?
Quan jo vaig entrar la primera vegada, estos papers que tu dius, que tampoc penso que no serà molta cosa, i estos però trofets, són importants, és la història sempre, antiga sempre, del Vinaròs. Sempre és important això. I jo ja no els vaig veure. No estaven al club, al lloc que fèiem les reunions, l'oficina, ja no estaven. Perdona, el camp del Cervol, antic, sí, estaven els dos vestidors, el quarto del material, el de l'àrbit, i un asseo, penso que havia per allà al mig, que estava a darrere. Sí. Se van a començar a arribar i tot això no se va almacenar en una habitació del camp? I jo no vaig almacenar-ho. Jo no, o sigui, quan jo vaig entrar la primera vegada al futbol, això ja no estava al nostre poder, el poder del Vinaròs. Estava amagat o arxivat un post de quatre, que jo no ho sabia. Però era l'antic camp Cervol. Sí, efectivament, sí. Allí teníem l'oficina i ho teníem tot allà d'altres. Per això, després se van traslladar vostès a la ciutat esportiva. Efectivament. Només normal i lògic no hauria sigut agafar tots aquests papers i portar-los. Jo no sabia ni que estaven, on estaven. Jo no els vaig veure per res del món. Els vaig veure quan vaig entrar fa molts anys de vicepresident, que estaven a l'antiga oficina del Vinaròs Club de Futbol. Al carrer Doctor Fleming? Ahir sí que els vaig veure. I d'allà van passar el Cervol? D'allí van passar el Cervol, però va ser una altra directiva, jo no els vaig passar allí. La directiva de Goyo González? No, anterior, molt anterior. Sergi Morales? Que no ho sé. No ho sé. Estaven en un lloc, van aparèixer en un altre, després se van trobar per terra, sí. I el que és lastimós és això, no? Que havent juntes directives del Vinaròs Club de Futbol, que no es preocupessin per aquests papers. Jo no sabia ni que estaven allí. Bueno. I t'ho dic així, com és? No et vaig dir a disfressar-ho, però ara sí que se n'estan. A l'arxiu municipal, a l'Almacén. Les copres tenim nosaltres guardades en un lloc, a veure com ho arreglem i tot això, i el que són els papers suposo que seran a l'arxiu municipal. Sí, perquè n'hi ha que dir que un simpatitzant que també suposo que molestaran, perquè és una entitat privada, i si és una entitat privada, doncs ho té que tindre el Vinaròs Club de Futbol. Sí, però és que ara vostè me dona pas a una altra pregunta. Sent una entitat privada, per què s'ha abandonat els papers? Pues no és abandonat, és que jo en aquests moments ni ho sabia, no els vaig veure els meus papers. És la pilota que se... com es diu? El peix que es menja la cua, no? No, però aquí no hi ha que donar culpables a ningú. Bueno, ha passat això, s'ha solucionat d'alguna manera. Sí, però jo crec que s'han perdut papers molt importants. Col·laboradors, socis del Vinaròs que no són directius, van col·laborar en la recuperació de la Copa, no? En la... No, a veure, perdona... Socis del Vinaròs? Socis del Vinaròs que no són directius, sí, van prestar-se els seus vehicles per anar a buscar les copes i emportar-se-les del Camp Cervol. No. Van ser dos directius, concretament, que van anar al Camp Cervol i mos va autoritzar la concejala d'Esports. Bueno, la Begoña López. Us va autoritzar, jo li vaig explicar, li vaig dir, mira, que això... Diu, sí, podeu anar, aneu i agarreu. Jo tinc entès que són dos socis, però no són directius els que se van brindar a buscar aquestes copes. No. Bueno, eren dos directius. O sigui, vostè m'ha dit que econòmicament el club se pot arribar a la final de temporada perfecte sanitzat, no? Intentarem, jo t'he dit que en aquests moments estem al corrent de pago en tot, i intentarem acabar la final de temporada. Per què? Perquè tampoc no queda tant i tant en deixar-ho tot a ser. Quants socis té el Vinaròs actualment? De pago, que haguem pagat. Actualment de pago que haguem pagat, més o menys els de l'any passat. Més o menys com 10. Ah, no ho sé, és que com que cada vegada el número de xifres va variant. Jo no ho sé ara exactament, i si no ho sé exacte no ho diré públicament perquè pot pensar coses rares. Bé, n'hi ha molts de socis antics que no s'han donat d'alta aquesta temporada. Sí. Gent coneguda, diu, sí. no m'ho vull fer soci. Vale. Gent de la plataforma, que també ho hem comentat moltes vegades, s'ha borrat de soci. No és el moment d'actualitzar els números de carnes de soci? Això es farà enguany. O sigui, a final de temporada se farà? Se farà. Se correrà tot per amunt. Un exemple, a millors socis que són el 15 o el 20 del club, sí, que este any o l'any passat ja no se van fer soci, esta temporada, si no renoven abans de final de temporada, perderan els números. Exacte. Això se pot confirmar? Sí, això t'ho confirmo jo. Sí, perquè arriba un moment de que bueno... No se sap el número real de socis, no? Ara, en aquests moments, exacte, no ho sé, ja aproximant, no ho diré més, ja. Perquè pot haver males interpretacions. Però se pot assegurar que al final de temporada se farà un recompte de socis. Exacte, i es correran els números. I se correran els números. Cosa que això fa anys que no s'ha fet. Enguany se farà.
Pensem que és el més correcte. Si hi ha 10 socis o n'hi ha 20 o n'hi ha 3.000, però correlativament tots. Hi ha socio que ens ha faltat, doncs bueno, pues este se tindrà que córrer. Hi ha socio que fa dues temporades que no agarra el carnet, evidentment se farà compte, se farà córrer, i hi ha socio... I associo que enguany, pues, per lo que sigui, no l'ha agarrat, pues, també s'ha perdut. Sí. Queden 5 partits per disputar... En, 5 són 5. Queden 5 partits per disputar en la Ciutat Deportiva de Vinaròs, sí. I un partit possible promoció. Sí. Vostès no han pensat de fer una campanya de socis perquè la gent, ja que l'equip va complint els objectius de principi de temporada, que s'està en la part dalt, alta, el Torreblanca s'ha anat, s'ha disparat, això està sí, clar. Sí, això ja, és una galàxia. Exactament, ja. Buscant este segon lloc que doni opció de jugar la promoció i aconseguir l'ascens a primera regional, vostès no han pensat de fer, bueno, queden 5 partits, més la possible promoció, de fer un al·licient perquè la gent acudisca al Cérvol. Ojalá estiguéssim al Cérvol. A la Ciutat Deportiva, per animar el club? Sí, pues bueno, pues s'està pensant, s'està mirant, no hi ha res concretat en aquests moments, però alguna coseta se farà. Ho estem planejant ara, perquè, claro, queden 10 partits, aproximadament. Però, si, de, bueno, no, queden 5 a casa i 3 fora. Bueno, 8 o 9 partits, és igual. Estem a la jornada 21, crec, o 22. No, no 20, més o menys sí, 20 o 22, bueno, és igual, he dit 10 però no 18, però no 11, entonces hi ha temps com per a poder a veure, perquè claro, avui estem a dalt, avui estem dalt, però d'aquí dues setmanes podem estar els tercers o el quart o els tercers o el quart poden estar dalt, o sigui que això a veure, bueno, ara els peus en terra de moment pinta bé perquè després del partit de Carnaval que el Vinaròs sempre le faltaven jugadors, anava en mínims, però quina sorpresa esta temporada, no? Jo crec que personatges que estaven en el camp del Càlix la setmana passada se van quedar una grata impressió, gent d'altres equips que van anar, van quedar gratament sorpresos de veure la plantilla del Vinaròs que se va presentar en Càlix. La veritat és que... La setmana passada va estar Santi Forner aquí, ho hem destacat. Sí, a veure, la veritat és que sí, se va embolcar per als jugadors. Jo l'únic que puc fer és parlar bé, perquè igual físicament que tècnicament enguany estan molt bé, i un per un, a veure, han donat lo callo en tot moment. I entonces, inclús este dia, que era un dia molt delicat, com tots els anys, i en totes les èpoques ha sigut així, pues este dia van acudir com a cavalleros, i des d'aquí un gran agraïment a la col·laboració dels jugadors. I també, al Càlix, no vull que més escape, que ens va fer el gran favor felicitar a la directiva del Càlix, el president i els seus directius, que ens van fer el favor d'avançar-nos mitja hora este partit. Això va ser molt important pels jugadors, perquè van tindre temps d'expressar-se i disfrutar de la victòria que havien inclús, fet. Inclús algun jugador va sortir de Càlix ja disfressat a la desfilada. Aquí també, si parlem que els socis, els números, una temporada baixa, monta, que mai podem aclarar els socis reals del Vinaròs Club de Futbol, la deuda com la té a vostè? Esa deuda que ens va assombrar fa dos anys, que era de 80.000 euros, després se va rebaixar a 20, clar, dius, de 80 a 20, ara de Guindos s'ha proposat per vicepresident del Banc Econòmic Europeu. Sí, sí, sí. Escolta, vostè com ho va fer, de 80 a 20? No m'explica el tema, perquè no ens aclarirem. No. Actualment, com està la deuda del Vinaròs Club de Futbol, si se pot dir en números? En números exactes no, perquè això a l'assemblea... Escolta, vostè sempre m'està barajando los números. No. Números exactes no se pot dir, perquè d'aquí a final de temporada se pot pagar algo o es pot deure algo. Això té que ser a l'assemblea. Jo te podria dir que màxim que el Vinaròs deu d'estos 72.000 euros... 80. Bueno, després van ser... Sí, pot ser 80.000 euros. Sí, però és que automàticament se va rebaixar a 20. Vale, sí, sí. No reconeixen deudes, no reconeixen pagos que se devien de juntes anteriors... O deudes que no corresponien al Vinaròs. També. Vale. O sigui, de 80 a 20. Va, sí, deixem, fem números redons. En estos moments, i per donar-te una aproximació, perquè no pares en el tema este... Jo crec que el que no s'està veient vol aquestes preguntes. Bueno, vale. D'acord. Aproximadament, doncs, poden ser 6...
8, o sigui, més de 5 i menys de 10 aproximadament el que es deu avui. 8.000 euros, va. Aproximadament. Perquè no paren de sortir coses. Jo l'altre dia... Encara estan sortint? L'altre dia em va sorprendre que em va picar una xica d'una firma de deports que se li deuen 100 i pico d'euros i que no havia forma d'altres etapes, no d'esta. Jo li vaig dir que jo li pagaria i ho pagaria. Però és reconeguda pel club, és a 100 euros? No. Llavors, no, si no. Vostè... Però tenim la factura allí, com aquest material s'ha entregat d'això, però el club no se va... Llavors, vostè m'està dient que hi havia factures o pagarés pendents de pagar sense estar reconegudes pel club. Evidentment. Com se fa això? No ho sé. Jo no ho sé fer-ho. No te puc donar la solució. Compromisos per part del club d'abonar unes quantitats fins a 80.000 euros sí. Que no estaven reconegudes pel club? Jo, esta factura concretament, que se pagarà, i possiblement se pagui la setmana que ve... La factura la tenen vostès. Sí. La factura mos ha arribat a nosaltres. Va anar esta factura a una escola, d'una escola va passar a l'altra, i de l'altra ha passat a mi. I jo vaig parlar amb aquesta persona i diu, se deu això, doncs per 100 i pico d'euros se pagarà. El futur del Vinaròs com està, el futur del Vinaròs? Doncs bueno. En la conveni, en el United, el juvenil... Com està de salut? Bé, molt bé, molt bé. En tota la il·lusió del món i en totes les ganes d'intentar alçar això que penso que d'alguna manera ho estem alçant. Sí? Sí, sí. Jo penso que sí. Molt entre bancs? Com entre bancs? Anem a veure, vostè va caminant, vull arribar allà. Sí. Per arribar allà, sí. Li fiquen moltes trabanquetes? S'ha trobat no, dificultats? No, la veritat és que no. L'únic que hem trobat en falta, que pensem que això pues, que hauria de pujar més gent al camp, tindrien que haver més socis, tots ho sabem. A veure, una quants població... És que ara en aquests moments no sé exactament. Si l'agafo. Sí. A veure, però que una població de 33.000 habitants tindrien que ser més socis del que som. I al moment del camp, si hi ha 100 o 150 persones o 200, pensem que tindrien que haver per almenys 1.000. Jo penso, trobo a faltar, l'única cosa, trava que tenim és esta, que la gent... Algo farem malament, suposo, quan la gent, alguns no retiren el carnet i alguns no pugen al camp sabent positivament que els agrada el futbol. I sobretot... Ja ho anirem corregint i anirem a veure on està el fallo per a corregir-lo, per a poder... si podem lograr que pugi més gent. Sobretot recordar els que eren socis i els que l'any passat eren socis i no han renovat, que tinguin en compte que aquest any, al finalitzar el campionat, els números... de carnet de soci, el que té el 10, el 15, el 20 o el 30, los perderán. Serà, claro. Los perderán. Claro. O sea, están avisats, no? Sí. O sea, que tenen hasta final de temporada de poder abonar el carnet d'esta temporada, eh? Una altra cosa és un carnet que no millor pues una sortint fora i no, però lo que la persona que ha dit que de moment no es pot fer soci per lo que sigui, pues lamentant-ho molt, pues, l'any que ve encantat de la vida de fer-lo soci, però en l'actual número. Claro, en el número claro. No. És que si no, no mos aclarim. Bueno, Ximo, recordem, campanya de venir a ganar un partido i acabar ganant un crucero. Sorteig d'una papeleta d'un euro en dos números que se sortejarà el dia 25 de setembre. Viatge per a dues persones en un crucero de Mediterrani a bordo del MSC Orchestra, que serà orquestra, suposo. Sí. Viatge, sortir el 25 de setembre, Barcelona, Gènova, Marsella i Palma de Mallorca, i després mitja volta i paga Barcelona. L'any passat, bueno, quan se va fer, se van recaudar 6.000 euros. Jo crec que 6.000 euros, si se recauda, paguen vostès la deuda del Vinaròs Club de Futbol. Pràcticament sí. O sigui, que bonico seria començar la temporada pròxima en primera categoria regional, respectant a tots els equips, però si el Vinaròs aconseguís ascens a primera regional econòmicament a zero, que feia segles o anys que no es podia produir aquesta paradògica, se pot dir, que el club estigui a zero, en papers i en copes restaurades, i el que vulgui papers que vagi a l'arxiu municipal i allà els veu la història del Vinaròs, i en molta il·lusió de jugadors de tornar a casa.
Bueno, això és un punt de, molt important. Hem aconseguit que molts de jugadors del poble que nosaltres volem que sigui, perquè hi ha suficientment qualitat a Vinaròs perquè hi ha suficient jugadors i evidentment molta qualitat per poder jugar aquí al poble, no tenim que anar a buscar res a cap lloc, en tots els respectes dels altres llocs. I enguany ja n'hem aconseguit algun, pensem que l'any que ve una miqueta més i a l'altre a ser possible que sigui tot gent del poble. Te tinc que dir que un 90% de la plantilla és del poble. I li puc fer una sugerència? Bueno. Vostè, en esta sugerència tancarem el programa. Vale. Si el primer equip aconseguís l'ascens a primera categoria regional, sí, seria interessant. Sí. Seria interessant poder fer un B en segona regional. Per què? Els actuals juvenils que estan en el United i cadetes que estan en el United que tinguin un equip en segona regional i que no se tinguin que anar-se a jugar fora, que es queden dins de l'engranatge del Vinaròs Club de Futbol sense anar més lluny, el que està fent el Club Deportiu Benicarló. El que vaig fer jo el primer any que vaig tornar a entrar a la directiva. Però aquella temporada va ser per urgències, per necessitats, però jo crec que és un projecte deportiu, té que ser començant en la gent de base de casa i que tingui escalons per arribar al primer equip i no tingués que anar-se a jugar fora i després repescar-los de la forma que s'estan repescant. Que es queden a casa, que tinguin un juvenil, un segon regional, tot això sí passa perquè el primer equip monte de categoria. Si no monte de categoria s'ha desfet la cosa. S'intentarà. Ho estudiaran? Sí. A veure, sí, el que passa és que la part econòmica que te pugui permetre això. Això és un altre tema. Això ja depèn de la junta directiva de fer unes campanyes de socis. No, això depèn... Ah, claro, claro. Això ho dic. Això depèn de que d'alguna manera... puguem fer més socis, pugui pujar més gent al camp i que hi haguen més fondos. Bueno, de no haver-ne més serà una miqueta difícil, no impossible, però serà una miqueta difícil, la veritat és que sí. Ximo, que seria vostè ja ha agafat bitllet, ja? Ha agafat, És que no em puc agafar, perquè si per mala sort o per bona sort me toqués, diran, mira quina casualitat, li ha tocat a ell. Bueno, Ximo, jo no l'agafo. Quedarem pendents d'una altra entrevista, sí, preparant la possible promoció sense molestar a cap equip. Sí. I veurem el que va produint-se, com diu un entrenador, partido tras partido. Això és així. Molt bé, gràcies. Sí. Moltes gràcies a vosaltres.